ens ha semblat espectacular, ha sigut genial. Ens hem mogut molt emballat, molt hem disfrutat molt. Perquè a més d'èxits seus, han sigut èxits de tots els concertats. Evan, el millor material del món mundial. Espectacular. Ha sido una cosa inaudita en Tarragona. Gracias a los Lostel, porque hemos pasado un rato fantástico. Que repitan, por favor, otros 30 años más. Otros 30 años, como mínimo. Como mínimo. Molt bé. 30 anys? És possible? Els 30 anys. Va, des dels Pirates i cap als Blaster, que hem arribat avui. Però continuen, no? Sí? Vale. Ai, m'ha deixat més tranquil·la, eh? Mira que guapos. Mira que guapos. Nosaltres, a l'any 1988, hem provat una estona. Sí, el 88 van començar a assajar i el 89 pues, ja van fer el primer concert. Primer, claro, com tots els que comencen, pues, eren més en plan puncarra. També estem parlant d'aquells anys que era, diguem, era la movida de basca. La movida basca, el que nosaltres sentíem pues, era cortat o cicatriz, la polla. Tot això que te venia de part d'art, i a part, per aquí, vai, els Ramones i tot allò, i mica en mica, jo que sé, també el que es deien, entre cometes, les tribus urbanes que hi havia aquí, anàvem tots junts, era com, era tot un festival, o sigui, anàvem els punkis, els heavies, els mods, els rockers, anàvem tots junts, a totes les festes anàvem junts, i llavors, clar, com te coneixies, anaves escoltant música, anaves fent coses i tal. Llavors ens vam començar a escoltar tot aquest tipus de música, d'on venia la música del Ramones, del Rivieres, de no sé què, el jam feien que no sé què, no sé quant, patarim, patatam, a on arribem, a la música dels 60. I aquí ens vam començar a agradar i vam començar a investigar i coses. També hi havia els Canguros, grups dels Canguros, los Camembert, los Brighton 64, bueno, un colló de grups de Barcelona i per aquí. I vam començar a concerts, a veure, i que era el que ens agradava. I vam començar a enfilar-nos en res, en un any i poc, cap a aquest cantó. Yeah.
Com vas conèixer els Pirats? Ui, no me'n recordo ja. És que s'han fet grans i ja no se'n recordem de res. Fa uns 30 anys, no?, més o menys. Sí. Llavors era quan estàvem, jo crec que era quan estàvem amb l'Axel Busto i tota la història aquesta, sí, del principi, no? Sí. Però vaig pensar, aquesta gent estan molt bojos i el nom aquest Pirals em va agradar bastant i vaig pensar, pues, igual podem fer alguna cosa durant uns quants anys. I mira... Bueno, i les cançons aquelles del començament a mi m'agradaven molt i encara me'n recordo. O sigui, estàvem molt pirats, i llavors veiem, doncs això, vull dir que una gent que dintre del panorama que hi havia de música, que tot era més o menys rock català entre cometes i tal i qual, era una gent que no els quadraves enlloc, o sigui, que veies cap aquí... Era diferent, hi havia una iniciativa indiferent, llavors, clar, nosaltres llavors es deien mots, no sé si ara continuem fent o no, hi havia uns tios allà amb motos, i les trobades, i el vestuari, ensejaven a casa de l'Hector, em penso que era un altre boig dels pirats, que tenia un organo Hammond d'aquells que s'havia de transportar amb la furgoneta que pesava un colló allò, i no sé, tot de net, un gos que quan anaves allà t'amossegava, entraves allà i t'havies d'entrar així, cuidado, quan anaves a fer un assaig d'aquest. O sigui, la cosa és que ara era un material estrany per l'època, a veure si m'entens. Sempre ha sigut un grup de culte o de, com dient, hòstia, què fan aquests tios, estan molt bojos. Vull dir, no quadraven amb les èpoques, com si diguéssim, però tenien molts seguidors del tipus d'ells de les mots i tota la història aquesta. Però no és comercial com no, altres... Ah, no eren els concerts de l'Axel Busto, que anaven 4.000 persones, però eren molt divertits i molta gent, i les pintes i tot això eren molt espectaculars de veure, molt. Sempre han tingut molt, molt de feeling ells. Sempre hem sigut un grup que hem anat una mica, diguéssim, fora de les modes. O sigui, sempre hem sigut un grup que hem anat a la nostra, que hem fet el que hem volgut, quan hem volgut i on hem volgut. I passaran 30 anys més i seguirem fent el mateix. Doncs som 6 individus que estem aquí juntats, bevem ponche, s'ho passem de puta mare quan toquem, i fem gresca i intentem que la gent s'ho passi de puta mare a nosaltres. I hem gravat una maqueta, un single, i ara estem amb el primer disco. Bé, en un principi els Pirats ens dedicaven a fer una música més sorollosa, més bullanguera. Amb el temps doncs, ens hem anat refinant i on ens trobem més còmodes, i de fet el que ens agrada més és el pop ballable. Bueno, això va ser el 96 perquè, bueno, no sé, amb Pirats cantàvem en català, o sigui, sempre hem dit que amb els Pirats fèiem pop lleier en català i amb els Glosters hem fet pop lleier en espanyol. Però, bueno, va coincidir també l'època del rock català, es van barrejar, hi havia moltes coses barrejades que no ens acabaven de fer el pes. I al final vam decidir, doncs mira, escolta, per honestedat pròpia, doncs tanquem una etapa, matem el grup i creem una altra. Doncs, en aquest cas, doncs cantant en castellà, i així és com van néixer els Clusters. Crec que la primera relació que he tingut, el primer contacte que he tingut amb los Losters va ser caminant Rambla amunt, que em vaig trobar a l'Héctor. Jo deuria tenir, no sé, això seria l'any 96 o així, deuria tenir 16 anys i deia aquest senyor que va vestir així, que m'encanta a mi, aquests polos on els troba. I després un dia vaig veure que tenia un grup de música i que tocava un Hammond allà al darrere, amagat d'un Hammond enorme, superxulo. I ja quan jo començava a escoltar doncs, molt Faces i The Who i Los Gritos, i resulta que hi havia un grup que també feia una versió de Los Gritos i que es deien Los Losters, i ja, jo que era verge en tot això em va fascinar, o sigui que us estic molt, molt agraïts de la vostra influència a la meva vida musical. Llegas justo a tiempo de empezar.
Quantes cares conegudes i moltes cares que feien molt de temps que no veien. Hòstia. Moltes gràcies, home. Avui estem aquí a la Sala Cero, on anem a fer el concert d'aniversari dels 30 anys per la carretera que anem de Pirats a Los Glosters. 30 anys per la carretera que ens han portat, pues, primer per tota la geografia de Catalunya i llavors es van portar, pues, per la vora d'Espanya. Hem arribat a, durant aquests anys, pues, a compartir escenari amb molts grups que a nosaltres, pues, ens han sigut com un exemple per nosaltres, no? Com hem arribat a tocar, pues, amb Los Salvajes, amb Cooper, amb Brighton, amb Sex Motion. Amb Elevan i Ramon som els primers, els que quedem de, des de principis, des del principi de Pirats, des del 89. Quan ens vam ajuntar els tres en un bar de Tarragona, bé, va fer un grup, sense tenir ni puta idea de ni el que era un acord. Avui celebrem els 30 anys per la carretera d'un somni de tres nois que vam començar fa 30 anys a fer música. I se va afegir Héctor, que el tindrem avui de convidat, i després la Puri, que és la nostra baixista de Los Glosters des de fa 22 anys. Farà, pues, tota la il·lusió que hem posat durant aquests 30 anys. O sigui, farem el volum de la nostra vida, per dir alguna cosa. Sempre el fem, però bueno, avui el farem una miqueta més gran. Jo vaig arribar una mica per accident. Ells estaven sempre... El baixista, la formació sempre era la mateixa, però el baixista anava canviant, no? I jo sortia amb l'Evan i... Bueno, pues anava sempre als concerts, anava sempre als assajos, anava una mica de grup o alguna cosa així. I quan, en un moment que es van quedar sense baixista, em van proposar per què no te'l penses si t'ensenyem una mica i fas amb nosaltres. I això vam fer. I aquí estic. Doncs, bueno, jo em vaig trobar la criatura ja feta. Però, bueno, tot i així, participant des de fora, bueno, com amics, amics del barri, tots érem... ens hem criat i hem crescut al barri del Port, quan ens coneixíem tots. I bueno, doncs clar, quan veus allò el 88, que sorgeix un grup que de punk amb berro i que fan versió i tal, i, doncs clar, automàticament dius, pum, a seguir-los. I sí, doncs acompanyar-los a tots els concerts i tal, i al final, doncs bueno, mira, vaig entrar al grup. Els Glosters, per mi, no només tenen la facilitat de fer unes cançons melòdiques increïbles amb una base rítmica espectacular, de la millor crec que hi ha actualment a l'estat espanyol, sinó que damunt són conscients de que tenen un so propi i aquest so propi els distingueix, vull dir, totalment. Una persona, quan sent els Glosters, no cal que li diguis que són els Glosters, són ells. Sense ell no puc passar.
ja, però no m'agrades tant, que si em deixes plantar, que seguiré endavant. Lo que pasará. Pues yo creo que los vi en el primer bolo que tocaron en su vida, que es en la fiesta de mi instituto. Yo iba primero de Boop y yo posiblemente igual sería el primer concierto de rock que fui en mi vida, eran ellos. Y nada, iban un curso más que yo. Entonces fui a verlos y los paró la Cap de Studies porque hacía mucho follón y decían palabrotas, creo, porque eran, como eran más punkis que yeyes, entonces me hicieron mucha gracia, no sé. Claro, un concierto punky que lo paraba la profesora. Se hicieron súper famosos en el instituto, claro. Eran los rockeros del instituto. Abans en la eran era, épocas. Eran més, eran era, épocas. Era tot més salvaje. Ara ja escriu, ara no, abans de sortir a tocar, he d'anar primer o sigui, al liceu... Nosaltres vam començar amb potes de Lucil. O sigui, claro. Sembla una barbàrie, però nosaltres era un pot de pintura, una caixa de galetes, i un pot de Lucil, i el plat era un tros de llauna que vam trobar i li vam fer un ferreter d'aquells que ens fessin forat amb un paraigua. És que era tota una història. I anàvem a l'escola d'art i els papers de l'escola d'art, que eren cartrons, els retallàvem i els fèiem de parxes. I amb unes baquetes, doncs, allà fon-li, catafon-li. Quan s'anava trencant, anaves canviant, anaves fotent més d'allò. I amb guitarres acústiques, res de guitarres elèctriques ni hòsties. O sigui, una guitarra acústica i amb allò, doncs, a tocar. I aquest enxufava un micro d'aquells de la fira amb un radiocasset. Així ens vam tirar 8 mesos. Es diu ràpid, eh? 8 mesos assajant així. M'agradaria veure algú. Bueno, pues aquí empezó todo. Esto es la Plaza de los Carros. Aquí nos hemos criado desde muy pequeños. Y aquí es donde empezamos a jugar a fútbol, pues con 6 años. Y aquí es donde nos conocimos Ramón, Carlos, yo y alguno más que pasó por la banda, como el Tito y el Jaume Barceló y el, bueno, y algunos más. Y aquí empezó todo. Aquí todos los sábados y domingos y días de cada día cuando salíamos de la escuela, pues nos poníamos a jugar a fútbol aquí detrás. Que esto está un poco cambiado, pero bueno. Sobre todo los domingos jugábamos contra la estación. Contra la Renfe. Hacíamos los grandes partidos de banda contra banda, que siempre acababais perdiendo. Siempre acababan perdiendo. Pero bueno, lo importante era participar. Y bueno, pues mira, aquí los chavales aquí aún siguen jugando, aún siguen haciendo sus pinitos con el fútbol. Del fútbol pasamos al rock and roll. Colgamos la pelota y nos pasamos a la guitarra eléctrica y a la batería.
Y aquí estamos, 30 años. Aquí detrás, en las van començar assajant al carrer del Mar. Aquí entra aquí el número 8, casa dels meus pares, que llavors l'estaven arreglant. Estaven reformant i xupaven la llum del sota, no? Que hi havia un interruptor. I... Bajando de un segundo con una cuerda atada a la cintura. Per robar-la. Ara descobriran que li robàvem la llum, però bueno, ja ha passat més de 10 anys, això ja no... I d'allí passamos al Centro Castellano Leonés, que nos dejaron los bajos también para... Para ensayar los domingos por la tarde mientras la gente comía. A la bodega. A la bodega. Era el lloc, era un lloc on, quan a la guerra, era el refugi. Era el refugi. Llàstima que no es pugui entrar, que està tancat, perquè aquell lloc... Porque es un refugio de la guerra y ahí ensayamos. Antes del primer concierto, allí empezamos ya con la batería y las guitarras y todo, ahí es donde empezamos a ensayar para nuestro primer concierto. Y nada, aquí, pues, el barrio. Y empezamos a tocar juntos, bueno... Cuando monté el estudio en Tarragona, coincidimos de casualidad. Realmente no éramos de ondas muy, muy... No cuadrábamos nada, ¿eh? Porque ellos venían de la onda más rock, yeye, beat o su movida, y yo estaba haciendo rock and roll o otra onda, ¿no? Y les empecé a producir los discos porque tampoco encontraban a nadie que en la zona. Y desde entonces, pues igual les he hecho 5 o 6 discos o más, igual. Son EPs todo lo que graban ellos habitualmente. Al principio solo hacía de técnico. Luego acabé produciéndoles y luego acabé tocando la guitarra con ellos. Produciendo y tocando la guitarra. A Tarragona, a finals dels 80, hi ha un, o sigui, hi ha un moviment molt, molt, molt bèstia. O sigui, ens juntem gent de Tarragona, que era l'Héctor, el que seria el nostre teclista, era l'exponent màxim de Tarragona, diguéssim, un munt de gent que li tombava, que li agradava aquell moviment. No? Estaven també els Beatles, gent que no era típicament mod, però sí que anava amb aquest moviment. No? Llavors, vam conèixer gent de Reus, de Cambrils, de Salou, gent de Montblanc... O sigui, ens van començar a juntar petits nuclis, no? I vam començar a fer un nucli gran. Després va vindre l'Isaac d'Altafulla... Jo què sé, ens van començar a juntar molta gent, no? Clar, tu anaves a les concentracions i Barcelona, Madrid, Màlaga, tots aquells... Hosti, vienen los de Barcelona, pum, 50 o 60 tios. Quan anàvem naltros, a lo millor anàvem tres. Clar, quan van començar a portar gent i a ser basca i allò... Hòstia, los de Tarragona. I tenies un nombre important de gent. Llavors, com que, hòstia, en Tarragona i se cuece algo, no?
entre escena Barcelona i escena Tarragona mai hi ha hagut molta comunió, però sí que hi ha hagut comunicació. És a dir, molta gent de Barcelona ha baixat aquí, molta gent sempre hem anat allà, i hi ha moments també. Hi ha hagut moments que aquí no ens ha fotut ni cas, i no al revés, sinó que nosaltres sempre hem procurat ser-hi, allà. O sigui, nosaltres, la nostra militància, a l'estar fora d'un focus més centre, o sigui, més central de l'escena mod, o un lloc geogràficament més potent, ens ha fet que militéssim amb més fervor. I van començar a muntar les nostres festes, les nostres all-nighters, van començar a sortir els grups, va començar a haver un caldo de cultiu guapo a finals dels 80, principis dels 90. L'escena mod a Tarragona ha sigut i ha tingut moments de tot, o sigui, ha fluctuat, hi ha hagut moments de molta militància, de menys, gent que ha vingut, gent que ha marxat, i bàsicament és com una comunitat de veïns petiteta, que ens hem conegut sempre tots, de pobles colindants, de ciutat, i amb potència ens hem mogut també a fora, hem sortit fora, i bé, bàsicament mai hem desaparegut, sempre hi hem sigut, en les sombres, no? Sempre hem estat allí latents. Doncs hi ha hagut èpoques de tot. Ara el món mod, o l'escena mod, o l'escena 60s, no és que visqui de rendes, però sí que els que acostumen a ser més militants tenen una edat no jove. Vull dir, les noves generacions no continuen amb aquesta militància que acostumava a haver-hi abans. Són èpoques i traslladar una miqueta a l'univers dels Losters, jo així com trobo que ja l'escena ha anat canviant i ha anat transformant-se, una alta virtut que tenen ells és que han sigut molt, molt fidels als seus inicis, a la seva trajectòria, o sigui, fan cançons seves pròpies i versions amb una mateixa línia que no és un defecte, sinó és una virtut. És a dir, ser fidel al seu tarannà i ser fidels a les seves creences durant tants anys, durant 20 anys que porten, és una virtut. El moviment, home, però encara dura, sí, sí. El que passa que quan veus els aplecs, i clar, la gent se va fent gran i les noves generacions no segueixen. Sí, sí. Mira, fa poc vam fer una pleca a Constantí, un aplec d'aplecs, i molt bé, molta gent, va venir gent de Barcelona, gent de les Terres de l'Ebre, en altres, i està molt bé, però jo el que veig és que no hi ha cantera. A veure, és que la música no té generacions, la música és t'agrada o no t'agrada, i d'això és indudable que la música d'arrel 60s ens agrada als que venim de dècades anteriors, dels 80, dels 90, de la dècada dels 2000 i fins a l'actualitat, que han seguit, doncs, tenint uns gustos molt determinats. Unes referències molt concretes i unes d'elles, indudablement, els Losters. Què passa amb la gent jove? La gent jove té altres inquietuds. Aquestes inquietuds, diguem-li, revolucionàries, entre cometes, que els distància del que és la realitat quotidiana, l'enfoquen des d'un altre punt de vista. Quin és? El de les noves tecnologies. Les noves tecnologies el que han fet és que els joves enfoquin la seva part més revolucionària, més inconformista, de cara a tot el producte que oferen aquestes noves tecnologies. Llavors, què passa? No és que la música 60 no els agrada. El meu fill té 16 anys i canta els Who, però no sap ni pràcticament qui són els Who. Li agrada la cançó dels Who. Per tant, això funciona. La música funciona. El que no funciona és els marx, o sigui, els mitjans en els quals la música els arriba amb ell. Possiblement, si la música els arribessin més sovint per les noves tecnologies, ho verien d'una altra manera. O a lo millor jocs en els quals juguen constantment, que són la gran sortida, diguéssim, vital de l'adolescent, els jocs d'ordinador, tinguessin com a banda sonora els Losters, comprarien els discos dels Losters. No pensem que ells no tenen gust musical, no, ells tenen gust de lo que els arriba, no del que no els arriba. Treballar la bona
primer concert que vaig veure dels Losters lluny de les nostres terres, que vam fer unes quantes hores en tren, que vam anar fins al parc pel weekend, abans comentant, o sigui, l'any 97, 98, no me'n recordo. Jo era molt jovenet, jo tindria 18 anys o així, i a més hi havia un cartell espectacular. No només els Losters, que van tocar una carpa, recordo, en una plaça allà a León, sinó que a més van tocar els Bluetons i van tocar Los Salvajes amb la formació original. Després recordo les 9 hores en tren el diumenge, fet caldo, però compartint el talgo que anàvem allà amb el Gavi de Los Salvajes, que també ha col·laborat amb Los Losters, doncs m'explicava durant 8 hores doncs les seves gires per Alemanya, com va conèixer Ray Davies. Jo amb 18 anys pots comptar, mira, el que m'he convertit ara és influència de Losters i de Gavi. Sempre s'ha agradat la música de Los Salvajes, sí. I és el que t'he dit, però al fer les seves versions i després teníem, doncs bé. I teníem pensat fer com, li vam dir, com una trilogia, no? O sigui, vam començar amb el Juan de Pablos, que per nosaltres era, diguéssim, com vam començar, que era Radio 3, el Flores de Passió, d'escoltar música per la nit, i el grup que més escoltàvem en aquella època eren els Brighton 64, quan nosaltres començàvem o volíem començar a tocar. Llavors doncs vam dir, el primer disco, doncs, Flor de Passión, Juan de Pablos, i llavors... El reggae. Quan ja arriba el tercer disco, diem, per tancar la trilogia, doncs, ¿quién mejor que Los Salvajes? I llavors vam dir, doncs, el Gavi Alegre. Home, és que de tots, ja és el que t'han dit, de tots els grups que havien de l'època, els que més s'assemblaven a la música que fem, eren Los Salvajes. I jo crec que per això, pues... tenim més afinitat amb ells. I després, quan els paios van... quan se van juntar ells, que van ser el grup, quan se va juntar el grup de Los Salvajes, que se van reunir, van tocar a la Fira del Disc de Reus, aquí a Tarragona se li va fer un homenatge, fa el 99, voltants al finals dels 90, i ells tocaven al mig. Clar, hòstia, veure els monstres aquells allí al mig tocant i tu tocant amb ells, buah, que jo va ser, però la Santa, un feston, però d'aquells sonats. Llavors vam començar a tindre amistat amb ells, allò, a parlar amb ells, vam anar a veure'ls diverses vegades, i vulguis o no, doncs, l'amistat la seguim mantenint. Després hem tocat més cap aquí amb ells també un altre cop, i bueno, pues, bé, que por muchos años duren. 30 años por la carretera, suéltala, Carlos. Por la carretera, bella señorita. Era una raya más, no se preguntas más. Bellas señoritas, un millón de rayas por la carretera que nos llevará a otro lugar. Cuatro días rodando de norte a sur, ¿dónde estás tú? Chicas rubias morenas que aplaudirán, bellas melodías, bonita la ropa, por la carretera que nos llevará a otro lugar. Y
vueltas por la carretera. Por la carretera, una raya más, ya no sé cuántas va. Bellas señoritas, un millón de rayas. Por la carretera, la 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 la. Doncs jo vaig començar a col·laborar amb ells primer quan vaig començar amb el blog, amb el Magic Pop. L'any 2006 començo a fer una sèrie d'una agenda de concerts i, clar, tenien que estar ells perquè el blog estava decantat de cara als sons més modernistes, de cara a la música mod. Però la meva col·laboració més estricta és quan entren a l'etapa de vinil. I l'etapa de vinil comença en Discos Olvidados, que és el seu mini LP absolutament genial, per mi és el millor treball que han fet, en el qual doncs, escric un text que inclouen dintre de l'insert del disc. No només faig això, sinó que damunt tenen el gran detall, que no oblidarem ma vida, de que a una de les cançons, la cançó justament de Discos Olvidados, nomenen el Magic Pop. I això, vull dir, per a una persona que fa un blog i es dedica a la informació musical, doncs és realment una de les recompenses més grans que poden haver. Després va vendre els Gritos, després Palabras, i en aquesta, diguéssim, triumvirat de grans discos de música pop, beat, ye-ye, com li vulguis dir, però de música Gloucesters, doncs col·laboro moltes vegades doncs, escrivint no només les ressenyes dels discos, puntualment cada vegada que surten, sinó també doncs, ajudant-los a el que són les feines de comunicació, fent alguna que altra nota de premsa, aconsellant-los com podríem presentar un disc, qui haurien de convocar, quins mitjans... Bé, el que faria un gabinet de comunicació normal i corrent amb un grup de música rock and roll. Dins de tot aquest univers Gloucesters que comentàvem abans, també el format, o sigui, hi ha molta estètica, hi ha una estètica visual directa i hi ha una estètica també dins dels discos, és a dir, tenen tots unes il·lustracions amb unes connotacions 60s, amb unes connotacions ye-yes, amb unes connotacions beat, que no han anat canviant, és a dir, sí que dins d'aquell mateix món han anat fent o agafant diferents idees, però dins d'allò no és fàcil actualment treure discos, no és fàcil tenir l'oportunitat d'editar a una banda, i ells ho aconsegueixen sent fidels amb tota aquesta posada en escena, no només en concerts, sinó amb les portades de discos que aporten tot allò, tot aquell món 60s que ens ha influenciat tant durant tant de temps. Jo crec que és a partir del segon disc, si no vaig malament, que em van demanar ells, hòstia, per què no fas tu proves i fem una portada? I pues venga. I ja des del segon disc jo crec que hem estat quasi sempre fent tant de... Què va ser? Primer un CD recopilatori, després EPs, el 10 polzades... Sí, bueno, ells porten fotos i llavors em diuen, tu mismo, tu mateix, o sigui, fes el que vulguis, inspira't aquí o inspira't allà. A vegades sí que m'han sigut molt estrictes, hòstia, el logo no me'ls toquis, tal, però jo els he intentat dir, no, canviem el logo, però ja té prou de força, fiquem una altra imatge, per donar-li una mica més d'amplitud al concepte, no quedar-nos sempre amb el logo, que és el mateix, que ja se'l reconeix, ja són els Gloucesters, no cal que imprimeixis la marca sempre, perquè no cal, o sigui, el propi nom ja és prou potent, i el seu producte ja es relaciona amb ells, vull dir, no cal que... No sé, és una idea molt subjectiva aquesta, d'ampliar molt més el que és el grafisme d'un grup i no quedar-te sempre amb el logo icònic de sempre de treball rere treball, posar el mateix. Però bueno, vam aprofitar per molts treballs successius, perquè fins, no sé, jo crec que és fins al Gritos, allí van canviar. El logotip dels Gritos, del famós EP icònic de Veo Visiones, doncs vam aprofitar el mateix tipus de lletra i tal, vam fer els Gloucesters a partir d'ahir. Per fer una mica homenatge, també ells han estat fent versions de grups seminals de ye-ye espanyol, doncs també és una mica englobar-ho tot i fer un cercle perfecte. Però tampoc que et pensis que anem sempre a buscar la imatge típica 60s. O sigui, a vegades hem fet coses que no té res a veure amb els 60s. Ha sigut més una foto bona, potser predisposat, com és el cas de Gritos, que ja era una foto bona, ha predisposat la portada arran d'aquí.
De quina portada estic més content, home, del Palabras és la que més xula, la que més m'agrada. Sí, sí. Sí, per dir-te de tot el que a mi m'agrada que surti una portada. Palabras en inglés, algo habrá aprendido, ¿no? Menos en 2 años lo habrá aprendido. Tarragona és una capital de província que no ho sembla, de vegades. Hauria de ser molt més punyent i tenir una escena molt més consolidada. Què passa? Que en aquells moments en els quals estem vivint no són precisament moments molt econòmicament boiants com per a que aquesta escena funcioni per si mateixa. Potser no ho han sigut mai, però especialment avui en dia no ho són de cap de les maneres. Tenim festivals potents, tenim el Bule Bule, i tenim sales que programen concerts, tenim la Sala Cero, el Cau, de vegades també, tenim pubs com aquest, com el Groove, que també fa concerts, i tenim grups com els Gloucesters, que doncs, són els capdavanters de lo que crec jo el so Tarragona, el que jo considero com a so Tarragona. Se fan altres coses de, diguem-li, matxambrats, fusions, hard rock, que estan molt bé, que tenen el seu públic i que tenen una, diguem-li, una ajuda més, més substanciosa de la que pot tindre els Gloucesters. Per què? Doncs no crec que sigui perquè ells no l'han buscada. Em consta que l'han buscada nit i dia. Han parlat amb l'Ajuntament, han parlat amb tothom qui podien parlar i, bé, desconeixedors de la importància o no, no els han ofert l'ajuda que mereixerien. Potser aquest documental servirà per fer-los conèixer molt més del que els coneixen i probablement doncs, porti a que les institucions col·laborin més en un projecte tan ambiciós com és els Gloucesters, que necessiten el recolzament de tota una ciutat. Això és indubtable. Mm-hmm.
Moltes gràcies! La meva reflexió és que ens ho hem passat molt bé, no? I que tenim, no sé, moltes vivències junts. Jo, que m'emporto algú molt bo, no? No sé, és... Penso que és algo totalment diferent, no? És una afició que et porta moltes hores, però et treu del dia a dia, de la vida, de la rutina, sempre fas coses diferents fent això, no? Sempre, avui estàs, toques aquí, un altre dia vas assajar i sempre estàs amb els amics, comparteixes moltes coses. Jo crec que una de les grans virtuts que té els Losters és que el que fan, ho fan per ells. A mi em dona la sensació de que no toquen amb una motivació de voler vendre milions de discos, vull pensar, no ho sé, sinó que ho fa perquè són una colla d'amics que s'ho passen bé tocant, són una colla d'amics que el que volen és fer passar-s'ho bé amb els amics, i crec que és el que hem de pretendre tots en aquest món, o sigui, passar una bona estona i anar amb aquesta actitud. Crec que això ho transmeten a la música molt bé, són cançons pop, que el pop és efímer i no hi ha més, o sigui, fan cançons que ens fan ballar, que ens transporten al seu món de colors, i jo amb això en tinc prou. L'únic que el desig és que aquests 30 anys siguin, si pot ser, al principi, perquè al principi d'alguna cosa més, perquè el que no podem fer és ara parar. No per nosaltres, que som els fans, però tampoc no per nosaltres, perquè ens agrada molt la música que fan, perquè ens agrada el rock and roll. Realment, el que han fet és algo molt important, i jo crec que això és història de la música del rock and roll i història de la ciutat de Tarragona. I ells hi formen part, i crec que han de continuar perquè, vull dir, si no ens quedarem orfes. No tenim a ningú més, o pràcticament a molt poca gent aquí. Tenen un deute amb nosaltres. Els Losters són una interpretació del pop, de Yeye, beat, inclús garatge, que a vegades els pot les ganes i la potència de destripar un tema que tu saps que és així i que ells el reinterpreten, però amb el seu calibre, de la seva arma, que és la immediatesa, el pop, que seria això, no sé. És, jo quan vaig a un concert dels Losters és alegria. Vam fer una recuperació dels Pirats per un míting de l'Aplec, de l'Aplec modernista que es fa a Constantí, i l'any passat vam tocar com los Losters recuperant uns 6-8 cançons dels Pirats, vam tocar a mitja horeta. Llavors allò va ser com un inici del projecte que teníem en ment, de dir, hòstia, podríem fer 30 anys, hòstia, sempre el Miguel Zanón, el nostre productor, amic i guitarrista, ens ha dit, hòstia, os queda por hacer gravar todos juntos en un estudio o en directo, ho hem fet tot, no? Llavors ens queda aquell puntet, i llavors va ser el principi d'aquell, la punta de l'iceberg, i hem anat baixant, fins que avui, pues, arriba el moment. Ostres, doncs estic com a molt emocionada, no? Perquè em fa molta gràcia això de gravar el disc en directe i, no sé, penso que és com una celebració xula, no? És com ficar la cirereta al pastís, no? Portem jo 20 i tants anys, ells 30, doncs penso que és com la cirereta, el dia d'avui és com la cirereta al pastís. Vale? Pues bueno, moltes gràcies per haver vingut, de veritat ha sigut un plaer. Hem tardat 30 anys en veure tot això, però ha estat de puta mare, home! Nena, demà vindré a dinar. Però igual ja no entro. ¿Vale? Porque nosotros somos serios, aunque hoy nos veáis aquí. Si nos veis por la calle, podeu saludar y una cerveza la aceptamos. ¿Vale? Pero això s'acaba. Com no tenia que ser d'una altra manera, amb una cançó que esperem que la sentin hasta el serrallo. No, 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 no.
ponerse a llorar, cojones. Let's go!